Molló és un poble de muntanya i els hiverns passen factura a la xarxa viària del municipi, sobretot per la utilització de sal, que garanteix la mobilitat dels veïns amb els seus vehicles particulars, però que també malmet l'asfalt. Abans que arribi el fred d'enguany, l'Ajuntament vol executar la millora de 5 punts concrets. Dos d'ells es troben al nucli urbà, són el carrer Sant Sebastià i la plaça Major. Hem anat arranjant una miqueta cada any, però realment li convé aquest nou reasfaltat per tal de poder assegurar perfectament la mobilitat i que no hi hagi aquests forats que tenim actualment en el paviment. La resta estan situats a l'urbanització de Can Gassiot. Són els carrers Puigmal, Coma Negra i Bastiments. Queda l'aigua embassada, si fa fred queden gelats aquestes basses i són un perill. I el que farem és repicar tots aquests carrers i fer una capa de reasfaltat nou, donant els pendents i els embornals que pertoquen per tal de millorar la sortida d'aigües i el paviment en si. L'Ajuntament de Molló remarca que s'ha d'acabar de quadrar el finançament i demanar ofertes abans de tirar endavant amb l'asfaltat. També ha avisat que l'obra es podria aplaçar si la rigorositat de l'hivern arriba abans d'hora.